I avui s'estrena a Maó, en el marc del Festival Internacional de Cinema de Menorca, el documental dirigit per Joan Bové i coproduït per aquesta casa per IV3, Ulisses. És la història del retrobament de l'orca emblemàtica del Zoo de Barcelona que fa 25 anys va ser traslladada al Parc Aquàtic de San Diego, Califòrnia, retrobament amb el seu cuidador durant 11 anys, Albert López. L'orca té més de 40 anys i el documental recull aquest retrobament amb imatges del fons aquàtic i també arxiu sobre aquest cetaci, icona del Zoo de Barcelona durant molts anys. Per cert, l'estrena d'avui a Menorca hi serà també aquest cuidador d'Ulisses. Sí, és a dir, em feia molta il·lusió estrenar-ho aquí. De fet, el meu anterior documental, que vaig codirigir junt amb en Marcos Cabotà, aquí i Oco, també vam presentar-lo aquí al festival, ens van tractar molt bé i ens feia molta il·lusió. I sobretot també perquè aquest mateix febrer, just unes poques setmanes abans de que comencés el tema del confinament, vam venir a gravar unes imatges aquàtiques amb l'Albert, que les va gravar l'Enric Gené, de 27 mil·límetres, un fotògraf aquàtic, subaquàtic espectacular, que és d'aquí de Ciutadella.